Fa molts anys que sentim la mateixa història. En un paradís perfecte gaudíem de la pau, però un tirà arriba i comença a esclavitzar-nos i a fer-nos sofrir. Ens trobem impotents. Qui ens salvarà? Finalment, entra en escena el superheroi, aquell que té la força física i ens fa la feina bruta que tots volíem fer però no podíem. Destruir totalment el malvat, perquè arribi de nou la pau. Ha salvat el nostre món. Aquesta mateixa cançó es repeteix una vegada i una altra. A les pel·lícules, còmics, videojocs, sèries de televisió i fins i tot llibres d'història, monuments i en els noms dels carrers. La creença de que sobrevivim gràcies a la violència està per tot arreu. Aquesta creença n'hi direm mite de la violència justiciera. És un mite perquè no és una realitat. Parteix de trampes que acceptem des de sempre. 1. Que només hi ha bons, nosaltres, i dolents, els altres, sense deixar marge al terme mig. 2. Que només podem canviar la situació per la força de la violència. 3. Que la violència ens portarà a un estat de justícia i pau autèntiques. 4. Que els malvats són irrecuperables. Això són mites que hem sentit tantes vegades que ens els creiem sense adonar-nos-en. I això ens fa prendre decisions perjudicials. Justificar la venjança amb l'excusa del mal que ens han fet, descartar la no violència per inútil. La no violència és una alternativa eficaç per arribar a l'arrel dels conflictes i transformar-los. Els mitjans de la no violència parteixen d'una altra força. Els principis són més resistents que les armes. Amb els principis es pot incloure l'altre en la solució, requisit perquè sigui permanent. Amb les armes, en canvi, sotmets l'altre a la teva solució. Observa, reflexiona i reconeixeràs petjades del mite de la violència justiciera en el teu dia a dia. Si vols un món diferent, desarma aquest mite. Inicia el canvi.